Ciutadans ha renovat el seu lideratge a Catalunya i estrena candidata, futura candidata a la presidència de la Generalitat, l'advocada Lorena Roldán, que és portaveu dels taronges al Parlament i al Senat, substitueix Inés Arrimadas després d'haver guanyat les primàries. Albert Rivera s'ha fet una direcció a mida, amb purga inclosa de crítics, precisament ara que té més poder que mai i més quota institucional. Ciutadans ha patit crítiques internes i algunes assercions de fundadors i dirigents clau, de Francesc de Carreres i Javier Nart, a Lluís Garicano, Toni Roldán, Xavi Perecay o Francisco de la Torre. Això mentre el PP li ofereix formar una aliança electoral com a Navarra. De tot plegat en volem parlar amb Lorena Roldán, portaveu de Ciutadans. Bon dia. Hola, molt bon dia. I gràcies per venir al matí de Catalunya Ràdio. On és Albert Rivera, per cert? Perquè va desaparèixer a finals de juliol, no l'hem tornat a veure. Tenim la investidura de Madrid, o a Madrid, empantanegada. També Inés Arrimadas ha sortit d'escena. No sé si refermen en el... Si això vol dir que refermen en el nou a Pedro Sánchez, fins i tot si no hi hagués acord amb Iglesias, amb Unidas Podem. Bé, nosaltres vam marxar allà de vacances amb els deures fets, teníem obligacions. Aquí a Catalunya, per exemple, vam decidir avançar les primàries pels possibles escenaris que es puguin obrir aquesta tardor, i en altres comunitats autònomes també vam marxar amb aquests deures fets i en aquells llocs on encara teníem alguna coseta pendent, com per exemple amb el govern de la Comunitat de Madrid, hem estat treballant aquestes setmanes per enllestir aquest pacte. Per fi s'ha pogut prendre allà, s'ha pogut portar a terme aquest govern amb més de 150 mesures que són bones pels madrilenys i de les quals nosaltres estem molt satisfets, i per tant nosaltres portem treballant tot aquest estiu en tot allò que teníem pendent. No podem dir el mateix del senyor Sánchez, que sí que ha desaparegut, tenint pendent encara la formació de govern després d'aquell intent fallit i vergonyós d'investidura que tots els espanyols van veure com es tiraven allà els plats pel cap el senyor Iglesias i el senyor Sánchez. Nosaltres no, nosaltres hem fet els deures i, evidentment, igual que moltíssims espanyols, hem agafat uns dies de vacances. Nosaltres funcionem com un equip, hi ha moltíssims portaveus. Jo mateixa, per exemple, avui estic aquí. La setmana passada la senyora Arrimadas també va presentar ja alguna petició al registre del Congrés, perquè tot i que la senyora Batet i el senyor Sánchez tinguin segrestades les institucions, nosaltres no hem parat de treballar en aquests mesos. De fet, demà mateix es compliran 4 mesos ja sense govern, però nosaltres no hem deixat de treballar. Insisteixo, hem presentat ja moltes iniciatives. Per exemple, hem demanat la compareixença del senyor Sánchez perquè ens expliqui la seva política migratòria, si en té alguna, perquè de moment no ha donat cap pista de què és el que pensa i va fent aquestes improvisacions. Hem demanat també al senyor Marlaska que convoqui el pacte antiterrorista. Hem demanat també, per exemple, que es convoqui la comissió de seguiment del pacte de violència masclista i moltíssimes altres coses que estem desitjant començar a treballar, si és que la senyora Batet i el senyor Sánchez decideixen posar en marxa d'una vegada per totes la legislatura. El seu no a Sánchez és ferm. Sí, sí, nosaltres tenim un compromís ferm amb tots els votants de Ciutadans, amb 4,2 milions d'espanyols que van confiar en el nostre projecte, que sabien perfectament que aquells vots del 28 d'abril a Ciutadans no servirien per fer president el senyor Sánchez, i a més és que tota l'actuació que el senyor Sánchez ha portat a terme en aquests darrers mesos el que fa és reafirmar-nos en la nostra posició amb aquest no a Sánchez, que, insisteixo, a més és una decisió que es va prendre de manera consensuada amb els òrgans de decisió del partit, i després de veure què és el que ha fet el senyor Sánchez a Navarra, donant les claus de Navarra a Bildu i a Otegi, després de veure com no està fent absolutament res aquí a Catalunya davant de les amenaces constants del senyor Torra, després de veure quin és el seu projecte per a Espanya, que pensen pujar els impostos a les famílies, jo crec que no hi ha res ara mateix més allunyat de Ciutadans que aquest projecte que el senyor Sánchez proposa, i jo crec que el senyor Sánchez sap perfectament que amb nosaltres per aquesta línia no té res a fer. Precisament ara que parla de Navarra, dirigents del PP plantegen un Catalunya Suma, exportar una Navarra Suma, una Espanya Suma, fins i tot per fer tàndem amb Ciutadans en cas de repetició electoral. Vostès no en volen ni sentir-ne parlar. Per què? És definitiu aquest no? Miri, de l'Espanya Suma no volem sentir a parlar, ni molt menys, perquè això implicaria una repetició d'eleccions. I a mi em semblaria una irresponsabilitat enorme del senyor Sánchez haver de repetir les eleccions quan realment ja té els socis triats. Ja ho hem vist en totes les comunitats autònomes on el senyor Sánchez tenia capacitat per governar, ho ha fet de la mà de populistes i nacionalistes. Ell mateix, en la campanya electoral, va apuntar al senyor Iglesias i a Podemos com el seu soci preferent. Fins i tot amb aquest intent d'investigar d'investidura del qual parlàvem, va dir que no tenien cap problema en temes de programa. Per tant, l'únic que tenim aquí és una baralla per les cadires i una baralla al final d'egos que, insisteixo, em sembla un espectacle vergonyós. Per tant, seria una irresponsabilitat que no tinguéssim govern i que s'hagués de pensar aquesta fórmula d'Espanya Suma. És un projecte que nosaltres no tenim en ment, ni tan sols per Catalunya. Sí que és cert que a Navarra, per unes circumstàncies excepcionals, nosaltres vam fer aquesta coalició, aquest Navarra Suma, que a més ha demostrat que va ser un èxit. Ara mateix, si no fos... Per això, vostè no es planteja Lorena Roldán encapçalar una candidatura... No són les mateixes circumstàncies. Jo crec que el projecte de Ciutadans i el projecte del Partit Popular són projectes diferents i nosaltres el que no farem serà diluir-nos ara en una coalició i no sé si és que el Partit Popular el que intenta és potser amagar aquests resultats que no són satisfactoris o no li agrada el multipartidisme. La veritat és que no sé quines són les seves opinions. A més, crec que no tenen gaire clar per on han d'anar, perquè l'altre dia sentia el senyor Feijó, que deia que no volia ni sentir a parlar d'aquest projecte. Farà, crec que va ser ahir o abans d'ahir, també la vicesecretària d'Organització, que deia que també això inclouria a Vox. O sigui, jo crec que no tenen massa clara la proposta, però sí que nosaltres, el projecte de Ciutadans és un projecte autònom, és un projecte regenerador, reformista, i nosaltres tenim les nostres pròpies idees. Aquí a Catalunya, a més, és un projecte guanyador. Van guanyar les eleccions el 21 de desembre i si realment hi ha una convocatòria anticipada d'eleccions, sortirem amb aquesta voluntat de guanyar, de plantar cara a l'independentisme i de ser la veu i la casa gran del constitucionalisme a Catalunya. Si és un projecte guanyador, diu, per què relleven Inés Arrimadas? Si ha fet els millors resultats a la història del partit, si ha guanyat les eleccions, i Arrimadas deia que el seu objectiu era ser presidenta de la Generalitat. Si l'objectiu realment és governar la Generalitat, per què l'envien a Madrid? Bueno, no l'hem rellevat en cap moment, sinó que és veritat que hi ha hagut una convocatòria anticipada també d'eleccions i nosaltres vam voler fer la millor candidatura i jo crec que a ningú se li escapa el potencial que té la Inés Arrimadas. Ho ha demostrat sobradament amb aquests anys liderant l'oposició a Catalunya i per tant nosaltres estem molt satisfets que ella pugui estar allà i el que farà evidentment serà també defensar els interessos, els drets i les llibertats de tots els catalans, en aquest cas des del Congrés dels Diputats, i jo crec que qui millor que ella o qui millor que l'Albert Rivera, que ningú cal que els expliqui què és el que està passant aquí a Catalunya, perquè ho han viscut en primera persona, perquè saben perfectament el que els constitucionalistes estem vivint aquí a Catalunya i per tant el que hem fet ha sigut crear el millor equip al Congrés dels Diputats i nosaltres aquí també, com li deia abans, hem fet els deures. Tenim un equip també consolidat, amb diputats que fins i tot vam haver de viure amb molta tristesa i amb molta preocupació el que va passar amb el 6 i el 7 de setembre, que en els propers dies també farem aquest aniversari entre cometes. 2 anys. Exacte. I per tant, un equip preparat... Quines garanties tenen els votants de Ciutadans que vostè, que Lorena Roldán, no farà el mateix? Vostè aspira a ser presidenta de la Generalitat. Quines garanties tenen que vostè no torni a guanyar les eleccions i després marxi a Madrid? Bueno, jo crec que els militants comprenen perfectament aquesta decisió de la Inés. De fet, nosaltres fem primàries. La Inés es va presentar amb aquestes primàries i va sortir amb el recolzament de tota la militància, de totes aquelles persones que formen part del projecte de Ciutadans, que saben perfectament el que costa ara mateix fer política des del Parlament. Es costa moltíssim perquè està bloquejat pels partits independentistes i que, insisteixo, comprenen perfectament que nosaltres haguem volgut fer la millor llista al Congrés i a més estan també contents i tranquils, insisteixo, amb l'equip que tenim aquí, amb el Carrizosa que té moltíssima experiència, amb mi mateixa que aprofito que estic aquí per dir i per refermar el meu compromís amb tota la militància. Doncs jo vull ser la presidenta de tots els catalans, vull ser la presidenta de la Catalunya real, d'aquesta Catalunya real a la qual el senyor Torra li dona l'esquena cada vegada que té l'oportunitat. Ella està encara com si fos el president d'aquesta república imaginària seva. L'altre dia fins i tot deia que ell no havia vingut aquí per gestionar una comunitat autònoma. Potser algú li hauria d'explicar que és el president de la Generalitat i que és el president de la Generalitat implica gestionar una comunitat autònoma, implica pensar en 7,5 milions de catalans i no només en una part de Catalunya, implica treballar, per exemple, per temes socials que estan realment en una situació d'emergència. Tenim les llistes d'espera en sanitat, les pitjors llistes d'espera de sanitat de tot l'estat. Tenim moltíssims catalans que estan esperant per fer-se una intervenció quirúrgica. Ha crescut espanyol que demana retallades en despesa sanitària i farmacèutica. Acabo amb aquest argument que deia, perquè a més és que en aquest últim any de legislatura del senyor Torra ha augmentat la llista d'espera. Per tant, es demostra que no estem fent bé les coses. També tenim les pitjors dades en llistes d'espera de dependència, amb una mitjana entre 4 i 5 anys per accedir a una plaça de residència per persones grans. Vull dir, estem en una situació molt complicada i el que no podem fer sempre, ara vostè em parlava de les retallades, no podem sempre donar les culpes als altres. Jo vull recordar que aquí, per exemple, Catalunya és la comunitat autònoma, els catalans som els que paguem més IRPF al tram autonòmic. És a dir, el tram autonòmic és aquell que decideix el govern de la Generalitat. I nosaltres som els ciutadans de tot l'estat espanyol, o de tota Espanya, que paguem més per IRPF. Per tant, això està a la mà del senyor Torra i del seu govern. Per què no baixen els impostos? Per què no fan que la gent pugui tenir més calés a la butxaca? Vostè no es creu l'ofec financer que denuncia el vicepresident Aragonès, aquests 1.300 milions d'euros amb bestretes, o el dèficit fiscal? No creu que s'hauria de resoldre? O l'execució pressupostària només del 66%? Nosaltres, des de Ciutadans, sempre hem estat també molt crítics amb el tema del finançament autonòmic. És evident que s'ha de millorar el finançament autonòmic. Ara, també és evident que quan es fan reunions de totes les comunitats autònomes per parlar precisament d'aquest tema, no pot ser que la Generalitat deixi la cadira buida. No pot ser que els catalans no tinguem allà una veu que ens representi. Clar, és molt fàcil no anar a aquestes reunions i després fer una mica el paper de víctima i donar les culpes als altres. No, per què no es van a aquestes reunions? Per què Catalunya no té veu en aquestes reunions del finançament i podem negociar un millor finançament que nosaltres també, doncs, evidentment, estem d'acord? És que jo crec que és una irresponsabilitat molt gran tota aquesta política de cadires buides que el govern de la Generalitat, els diferents governs independentistes han estat practicant en els darrers anys. Parlant de reunions, vostè s'entrevistarà amb el president de la Generalitat, Quim Torra? Deia, Torra gira l'esquena als catalans, Ciutadans li gira l'esquena a Torra. Bueno, el senyor Torra jo no tinc cap inconvenient de reunir-me amb ell, però nosaltres ja li vam dir, i la Inés Arrimadas també va ser molt clara en aquest sentit, ara mateix normalitzar, per exemple, que amb una institució que és de tots, com és en aquest cas el Palau de la Generalitat, doncs hi hagi una pancarta que exclou a més de la meitat de catalans, doncs fa impossible que nosaltres puguem anar a una reunió amb normalitat, com si no passés res, i a més insisteixo en aquestes declaracions que fa el senyor Torra, dient que ell no ha vingut aquí a gestionar una autonomia, dient que el que s'ha de fer és confrontar amb l'Estat, dient fins i tot que ho tornaran a fer, que tornaran a repetir el cop que ja van viure el 2017. Aquestes situacions no es poden normalitzar. Lorena Roldán no trepitjarà Palau. Bueno, jo crec que està a la mà del senyor Torra. El senyor Torra està disposat a respectar a tots els catalans. El senyor Torra està disposat a no segrestar les institucions que són de tots, com és el Palau de la Generalitat, els edificis públics. El senyor Torra està disposat a respectar la neutralitat. Vull recordar que està imputat precisament per no respectar la neutralitat dels espais públics. Jo crec que és una qüestió bàsica el respectar a tots els catalans. Nosaltres ho fem i, per tant, insisteixo, si el senyor Torra treu aquesta pancarta, que crec que no és cap esforç tampoc enorme, jo estic disposada, evidentment que sí, a parlar amb ells. Com s'explica que precisament ara que vostès manen al govern andalús, al murcià, al madrileny, també a l'Ajuntament de Madrid, a Castella i Lleó, precisament en el moment de més penetració institucional de Ciutadans, tinguin tantes desercions a dirigents històrics? No sé si a la política espanyola no s'accepta la dissidència interna? Bueno, tantes desercions, la veritat és que potser és una mica exagerat. Garicano, Nart, Roldán, Perecay, de la Torre... Garicano continua sent eurodiputat per Ciutadans i, per tant... el comptem encara dins del projecte, a més forma part de l'executiva nacional, que la vam renovar ara fa unes setmanes, i comptem amb el Garicano, evidentment, que és el nostre portaveu, i a més té un paper molt rellevant dins de Ciutadans i també dins del moviment de partits europeus. Moviments crítics importants. Sí, és veritat que hi ha hagut persones que han canviat de decisió, sobretot arran d'aquesta postura que nosaltres mantenim amb el senyor Sánchez. Jo vull recordar, i ho dèiem abans, que nosaltres, quan Sánchez decideix convocar aquesta eleccions, plantegem què és el que farem i volem explicar als ciutadans per què serviran els seus vots. Fem una reunió de l'executiva i recordo que per unanimitat es decideix aquest no a Sánchez. Per tant, en aquell moment, fins i tot el senyor Toni Roldán estava d'acord amb aquest no a Sánchez. És veritat que després, pel camí, en aquests mesos, hi ha hagut gent que ha canviat d'opinió. No han estat ciutadans, han estat persones que en el seu moment van pensar que el no a Sánchez era adequat i que pel que sigui han canviat d'opinió. Jo em sembla que és respectable respectable, legítim, evidentment que sí, però el que nosaltres no podem fer és decisions que s'han pres de manera democràtica pels òrgans decisius o que pren les decisions al partit, el que no podem és saltar-nos-la perquè hi ha una persona, dos, tres, que creuen que això no és el convenient. Fins i tot vam impulsar una nova votació que, de nou, va tornar a guanyar, a més amb una majoria aclaparadora, aquest no a Sánchez. I, per tant, no podem, per una banda, saltar-nos els acords que nosaltres mateixos decidim i, per una altra, el que no podem tampoc és faltar aquesta paraula donada als espanyols, aquest compromís, perquè quina credibilitat tindríem si nosaltres durant tota la campanya diem que els nostres vots no serviran per fer president a Sánchez i després no fem cas i no complim amb la nostra paraula. Jo, si em deixa acabar, insisteixo que jo crec que és legítim que hi hagi gent que pugui canviar d'opinió i que decideixi en un moment donat deixar el partit, però vaja, jo insisteixo que són mínimes aquestes baixes i que a més durant aquests mesos també hem incorporat moltíssim talent, persones noves que venen de la societat civil, que venen del món empresarial, que venen també d'altres partits. Crec que és important també tenir experiència de diputats que potser han militat en altres formacions i com sempre el projecte de Ciutadans creix i estem molt satisfets. Potser aquí hauria de canviar d'opinió i no sé, fins i tot de professió. El líder madrileny de Ciutadans, Ignacio Aguado, ha argumentat així no nomenar dones conselleres, diu, per posar pagines o aïdos en un govern prefereixo no fer-ho. Vostè, que és la portaveu a la direcció de Ciutadans, li picarà el crostó al senyor Aguado o Ciutadans és un partit masclista? Bueno, no, ni molt menys, ni molt menys, ni crec que aquestes declaracions vagin en aquest sentit. Sí que és veritat que se li va preguntar per la presència de dones en el govern madrileny i jo crec que clarament el que hi va voler dir és que nosaltres no triem els equips pensant en si són homes o dones o pensant en una quota o no, simplement ens fixem en els mèrits professionals, en la capacitat de treball, independentment de si són dones o si són homes. Jo crec també que a vegades potser és contraproduent intentar dir-nos a les dones que estem en un determinat lloc de responsabilitat simplement pel fet de ser dones. Jo estic molt orgullosa d'estar en un partit en el que el que es compta és el mèrit professional, independentment de si ets una cosa o l'altra, i fins i tot, fixi's, aquí a Catalunya mateix, Ciutadans és l'únic partit que ha presentat dues candidates de manera consecutiva a la presidència de la Generalitat. Hi ha partits que encara no n'han presentat cap, com per exemple Esquerra Republicana o fins i tot el propi Partit Socialista, que es posava les mans al cap amb aquestes declaracions. Jo vull recordar que, per exemple, tant a l'alcaldia de Madrid com per la presidència de la Comunitat ha presentat candidats homes. Per tant, no sé, potser han de seguir ells mateixos a les seves pròpies recomanacions i jo insisteixo que nosaltres triem a les persones sempre per la seva capacitat professional, per la seva capacitat de treball. El que volem és formar els millors equips i així ho hem fet tant a la Comunitat de Madrid com en altres comunitats autònomes. Per exemple, ara fa uns dies incorporàvem al govern de Castilla i León una metge de família reconeguda internacionalment que se suma al nostre projecte i insisteixo que estem molt satisfets. Vostè preveu eleccions catalanes després de la sentència del Suprem? Jo crec que pot passar qualsevol cosa i, de fet, nosaltres vam avançar les primàries per si s'obria aquest escenari a la tardor, no? I hem vist com el senyor Torra amenaçava amb aquesta nova tardor calenta. No sé si cada tardor serà una tardor calenta si els independentistes estan al govern, però ja veiem aquestes amenaces del senyor Torra. Fins i tot sembla que diu que si la sentència no li agrada no sabem què té pensat, però sembla que té pensat alguna cosa. S'ha tornat a parlar d'aquestes no sé com dir, parades ideològiques, no? El Jordi Sánchez que parlava també... Aturades de país. Aturades de país. És que jo aquest nom, la veritat, trobo que paralitzar Catalunya des de les institucions em sembla una irresponsabilitat, però sembla que ho tenen previst també. Ara venen dates assenyalades per l'independentisme i haurem de veure què passa, no? La veritat és que nosaltres estem preparats, insisteixo que vam avançar les primàries per tenir una candidatura sòlida i estar preparats per qualsevol cosa. Doncs nosaltres proposarem treballar per tots els catalans, el que li deia abans, treballar per la Catalunya real, treballar per rebaixar aquestes llistes d'espera que hi ha molts catalans angoixats perquè no saben quan es podran fer una intervenció quirúrgica o quan podran visitar-se amb l'especialista. Treballar per eliminar els barracons, que som la comunitat autònoma que té més barracons, amb diferència, moltíssima diferència respecte a la segona. Nosaltres vam fer els càlculs i vam calcular que amb el pressupost d'un any de TV3 es podrien eliminar tots els barracons d'una sola vegada de Catalunya. Què té a veure millorar la vida dels catalans amb el 155, per exemple? No, no, vostè m'ha preguntat què és el que jo ofereixo. Jo ofereixo aquestes prioritats. Pensar en l'agenda social, pensar en les persones, posar les persones al centre de la política, parlar de dependència i no parlar tant d'independència. Això és el que nosaltres proposem. El 155 no és una proposta, el 155 al final és una conseqüència de l'actuació que han portat uns dirigents. Si tenim uns dirigents que contínuament estan amenaçant l'Estat, que parlen de confrontar, que parlen de ruptura, que diuen, com el senyor Torra, que no té cap intenció de venir aquí a gestionar una comunitat autònoma, que parlen cada 2 per 3 de ho tornarem a fer i, a més, una amenaça insistent i repetida per part de diferents líders polítics. Jo crec que, com a mínim, el senyor Sánchez hauria de fer alguna cosa i dir, escolti, vostè aquí és el president de la Generalitat, vostè és el president d'una comunitat autònoma. I com a mínim... aplicar-lo preventivament, el 155. No, és que jo crec que com a mínim s'hauria de fer el requeriment per part del senyor Sánchez, el requeriment que preveu el propi 155, que preveu la Constitució, i dir, escolti, vostè pensa respectar les lleis, pensa respectar les sentències del Tribunal Constitucional, o haurem de viure una altra vegada el que ja vam viure el 2017, amb aquells dies tan tristos on es van trepitjar els drets i les llibertats de tots els catalans. Jo crec que això és un mínim i un bàsic, i a més és que què mínim que exigir a qualsevol president, presidenta d'una comunitat autònoma que compleixi amb la Constitució, que compleixi amb l'Estatut d'Autonomia. Jo crec que això és un bàsic que el senyor Sánchez hauria de fer, però ara mateix no li interessa, perquè ja està pensant només en la seva cadira de president, amb el seu pacte, en com fer per tenir contents els nacionalistes, i de fet ja ho vam veure amb aquests 9 mesos de presidència interina, per dir-ho d'alguna manera, després de la moció de censura, com el senyor Sánchez es van passar tots els mantres del separatisme, van veure aquell document vergonyós de Pedralbes amb aquelles 21 exigències que es deien coses molt gruixudes, com que, per exemple, la justícia és opressora, que semblava que pràcticament Espanya fos una dictadura, i el senyor Sánchez va claudicar amb tot això. Per tant, jo crec que hem de veure aquesta actuació, i que el senyor Sánchez faci de president, que no és només fer-se la foto i fer tuits, sinó que també s'han de prendre decisions i sobretot s'han de protegir els ciutadans, en aquest cas els ciutadans constitucionalistes catalans. No s'ha d'esperar l'assassinat per detenir l'assassí, diu el seu secretari general José Manuel Villegas. Realment ho pensen, això? Comparen el que sigui que està passant a Catalunya amb un assassinat? La veritat és que no sé en quin context desconeixia aquestes declaracions. Amb això del 155. Suposo que és un exemple perquè la gent... Insisteixo que no l'he escoltat i, per tant, no sé en quin context, ni molt menys, ni si anava amb un altre tipus de frase, però potser són exemples simplement per explicar una mica, no? Perquè moltes vegades ens diuen, bueno, però és que el senyor Torra encara no ha fet res, bueno, que hem d'esperar que torni a donar el cop, o és que aquestes amenaces no serveixen de res, és que aquestes amenaces contínues d'ho tornarem a fer al senyor Sánchez no li diuen absolutament res, quan ja hem viscut aquí el 2017 un cop d'estat, quan tenim a dirigents polítics que han estat jutjats, que estan a l'espera de sentència per haver donat un cop, quan aquí a Catalunya s'ha trencat la convivència, quan hem vist la fugida de moltíssimes empreses, quan hem vist el descrèdit que han patit les institucions catalanes, que hem de tornar a repetir tot això, o el senyor Sánchez té pensat fer alguna cosa? De fet, nosaltres ho tenim molt clar, continuarem defensant a tots els catalans que volen ser catalans, evidentment, però que també se senten espanyols, que no volen deixar de ser europeus. Nosaltres seguirem sent la seva veu, la veu del constitucionalisme, i aprofito que estic aquí per dir-li al senyor Torra que si ho tornen a fer, doncs nosaltres a Ciutadans ho tornarem a frenar. Lorena Roldán, portaveu de Ciutadans i futura candidata dels Taronges a la presidència de la Generalitat. Moltes gràcies per venir al Matí de Catalunya Ràdio. Bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres.